Benvinguts a Ganàpia Informàtica, la plataforma en català d'informàtica d'estar per casa. L'objectiu: compartir recursos que ens ajudaran a fer servir l'ordinador sense por i traient-ne el màxim profit. Per això també contem amb la vostra participació i us convidem a suggerir temes que després Ganàpia Informàtica traduirà en tutorials per compartir. Per fer-ho, només cal que escriviu a l'adreça ganapia.informatica@gmail.com. Avui aprendrem com instal·lar un sistema operatiu sencer en un disc dur extern. Això sol ser molt pràctic, per exemple, si hem d'utilitzar un aparell que no és el mateix, que no és el nostre, i per no posar en perill el nostre treball, però sobretot l'ordinador de l'altra persona, doncs això ho connecteu al seu ordinador i inicieu l'ordinador a partir d'aquest disc i no pas del seu. La primera cosa que us diré és que jo treballo amb Debian, que és una distribució de Linux, i m'he empescat amb instal·lar un Windows 10 en un disc dur extern. I com ho faré? Si precisament Windows, per poder fer aquest tipus d'operació, exigeix que es treballi des de Windows. Doncs bé, utilitzaré una màquina virtual. A veure, jo us presento aquesta, n'hi ha moltes, us presento aquesta, VirtualBox, i és en aquesta màquina on instal·larem Windows. En comptes d'instal·lar-lo directament al nostre ordinador, doncs podem fer aquest sistema, que d'entrada està molt bé perquè no posa en risc el nostre aparell, el nostre ordinador. I us ho aconsello, si proveu coses, si us agrada allò, mira, vaig a provar un programa o vaig a provar un altre sistema operatiu, o inclús estan a Windows, allò que dius, ostres, és que i si m'equivoco i després la peto, doncs amb aquest sistema no hi ha cap problema, no hi ha cap risc, perquè no treballa sobre el nus del sistema. És un aplicatiu, treballa per sobre, i tantes vegades us equivoqueu, doncs mira, apagueu, torneu a començar i no passa absolutament res. Bé, doncs el que deia, VirtualBox és gratuïta i té una cosa molt simpàtica, a part de ser molt intuïtiva, i és que quan la instal·les ho fa en la llengua del teu sistema operatiu, no? Per exemple, jo el meu sistema el tinc tot en català i VirtualBox sortirà en català. No completament, però vaja, la majoria de coses tot són en català. A veure, perdó. Doncs mireu, esteu en aquesta pàgina. Si sou com jo, que no domineu prou bé la llengua anglesa, doncs teniu aquí, és un botonet màgic que t'ho tradueix tot i que va molt bé per treballar. Vull dir, la traducció no és perfecta, però és suficientment bona com per poder treballar bé. I molt. Aleshores, mireu, si sou Windows, Amfitrió és perquè és el programa que acull, no? El nostre ordinador serà Amfitrió de la nova distribució. Doncs jo em poso a Linux. I de Linux, Debian 12, que és la versió de Debian que tinc jo. D'acord? Doncs ara ho baixo i ho poso. Bé, veieu, jo és que ja la tinc instal·lada, però així us ho ensenyo. He decidit posar-ho tot a baixades i dic desa, doncs ja està, jo cancel·lo. Un cop això, abans d'instal·lar, anem a la pàgina d'abans on estàvem i venim aquí, veieu, abans érem aquí, doncs ara baixem una mica i aquí el VirtualBox Extension Pack. Això és molt important, és molt important, ho instal·larem després, un cop tinguem instal·lada el VirtualBox, instal·larem aquesta extensió, veieu? La posarem aquí, així, bueno, no, ja està, la poso aquí mateix. Això, molt bé. Doncs és molt important això, perquè gràcies a aquesta extensió podem treballar amb aquesta màquina virtual com si fos el nostre propi ordinador, amb les mateixes dimensions, podem fer servir tota la pantalla. Veieu? Bé, doncs ara la primera part està feta. Segona,
necessitem la imatge de Windows. Veieu? És la imatge ISO. A veure, jo aquí ho tinc tot en francès perquè visc a l'estat francès i allà el que se'n diuen les llengües regionals no existeixen. És allò que, bueno, no existeixen, tu, i aleshores doncs, aquí el Microsoft hauria de fer alguna cosa perquè es reconeguin també les llengües que en diem minoritàries, no? Cosa que el Linux sí que fa. Doncs veieu, jo ara trio l'edició, que és Windows 10. Molt bé, confirmo i hem de triar una llengua. Aleshores tenim l'alemany, el búlgar, el coreà, tenim l'espanyol, el francès canadenc, que és molt divertit, l'hebreu, el japonès, tot, fins i tot, a veure, tenim l'anglès internacional, perquè, ostres, aquests estan a tot arreu, i tenim el xinès simplificat, perquè si algú se li acut parlar el complicat, ho té molt clar, doncs aleshores tenim el simplificat i no tenim el català, tu. Doncs bé, ens conformarem amb la llengua de l'Estat. Aleshores jo trio el francès com si hi ha qui tria l'espanyol o l'italià. Després, ara faig un parèntesi, després, un cop ho tinguem tot instal·lat, podem fer servir el catalanitzador de Softcatalà. Softcatalà és una associació que té 25 anys i que fa i ha fet un treball enorme de traducció, d'aplicacions, de sistemes operatius, tot el que és informàtica en català, gairebé tot és ells que ho van fer. Van ser els primers que van traduir el primer internet va ser ells que el van traduir, vull dir que veieu. I d'aquí tenim el catalanitzador, que després ens el baixarem, o mira, ens el podem guardar ara, si volem, el posarem, un cop el tinguem instal·lat, doncs això, doncs l'instal·larem al catalanitzador perquè així tota la... Veieu? Tot això estigui traduït al català. També hi ha pel Mac, pel Linux ja es fa directament en català, no necessita catalanitzador perquè ja és directament, ja està reconegut. Bé, doncs ara hem trigat la llengua i ara confirmem. Molt bé. Doncs ara aquí ens farà triar entre 64 i 32 bits. Això ho podeu trobar a les característiques del vostre maquinari i allà us dirà en quins bits està, en 64 o en 32. Penseu que la majoria normalment és de 64. Tots els aplicatius ja no n'hi han de 32 com abans. I ara deixem això. Veieu, les deixem aquí, així està tot juntet, i guardem. Bé, ara sapigueu una cosa, això, veieu, això pren temps. Aquí em diu que tenim 5 minuts, 4 minuts. En fi, que aquestes coses cal agafar-se-les amb temps, sempre són llargues, sempre hi ha imprevistos, escolta, les màquines són les màquines, vull dir. I cal tenir molta paciència. És a dir, aquí, mentre esperes que es carrega el Windows, doncs vas a fer un cafetó. Que no vols fer un cafetó? Doncs fas un té. I si no t'agrada ni un ni l'altre, doncs te'n vas a passejar. I si plou, doncs llegeixes un llibre o escoltes bona música, que sempre va bé. Però sobretot paciència, res a posar-se nerviosos, res. I deixem que això treballi tranquil·lament. Bé, ja heu vist, he posat la càmera ràpida perquè si no ens adormíem. Aleshores, ja veieu, una cosa que us volia dir, vull dir, aquí diu que els links, els lligams, són vàlids només 24 hores. Això és com aquella pel·lícula, el Missió Impossible, sabeu? Que al cap d'uns segons s'autodestrueix. Doncs això el mateix. D'aquí 24 hores, el que ens hem baixat, aquest fitxer, aquesta imatge, ja no funcionarà.
Això vol dir que hem de tenir temps de fer les coses, que així doncs ataquem. Bé, ja tenim la imatge, ja tenim l'extensió, ja tenim... Em penso que ho tenim tot. Doncs bé, ja vindrem més tard, a veure. Sí, minimitzem, molt bé, i ara, un cop hem instal·lat l'oracle, això ja cadascú, és una instal·lació molt senzilla, veieu? I anem per pas, veieu, com us deia, s'ha fet en català, sí? Aleshores, abans de començar, aquí on diu eines, venim a extensions, veieu? Jo el tinc instal·lat, però a veure, suposem que ara no el tinc, l'elimino. Espera, poso el... Vaja, m'he equivocat. Doncs a veure. És que així us ho ensenyo bé. Veieu? Ara no tinc l'extensió aquesta i apreto aquí on diu install i anem allà on l'he deixada. Em penso que l'he deixada aquí, veieu? La tinc aquí i l'instal·lo. I aquí em diu, és una instal·lació normal, veieu? Hi ha tota la llicència, perdó, en anglès, aquí no hi ha traducció, és a dir, que us heu de fiar, si no, és que no podeu instal·lar. Aleshores fem la contrasenya una altra vegada, i ja està. Això si teniu contrasenya, en el meu cas sí. D'acord? I ja tenim l'extensió. Molt bé, ara anem un altre cop al benvingut, i anem a nova, que és la nova distribució. Veieu? Ara, a veure, quin nom li posarem? Li podem posar Windows. Per exemple, cadascú posa la que vulgui, vull dir, és una cosa que és personal, no té importància. Això és la màquina virtual. La imatge no la posarem ara, la farem més tard. I després aquí, bé, ja surt directament, no? El tipus és Microsoft Windows. Si feu una distribució Linux, poseu aquesta, fins i tot Mac. Ja, vull dir que, mira, també podríem instal·lar Mac. Després tenim la versió, la que hem triat, 1064 bits, si no veieu, tenim, vaja, per donar i vendre. I continuem. Bé, i aquí, hardware. Això ja és, parlem de memòria, sí? La memòria base, jo us aconsello que deixeu tal com està. Vaja, el mínim és aquest, el 2048 megabytes, és a dir, 2 gigas. 1 giga igual a 1024 megabytes. 1 giga, 1024 megabytes. Si multiplicat per 2 et farà això, que són 2 gigas. I això és la memòria, la mínima, el mínim requisit perquè Windows funcioni correctament. Penseu que és la màquina virtual, que no és el vostre ordinador, és a dir, que les dimensions són més petites. Penseu-hi, perquè si ho voleu fer com el vostre ordinador és que no us funcionarà, perquè ocupeu tot l'espai i el vostre ordinador no dona de més. D'acord? Així que ho deixeu tal qual com està, i de processadors en podem posar 2, perquè així funcionarà més ràpid. Molt bé, deixem-ho així. Això és el virtual disc dur, el disc dur virtual, perdoneu, i fem 50 gigas. Amb això en tenim de sobres. Vale? I jo us recomano clicar aquí perquè és diguem-ne que és la mida fixa, d'acord? No s'adapta, és a dir, més enllà de 50, que inclús en podem posar menys, podem posar 24, en posem 30, n'hi ha de sobres, d'acord? Ho deixem així. Vinga, mira, inclús farem, imaginem que ho fem amb una clau, no, 3200 no, coma, apa, ho deixem així, així n'hi ha de sobres, i això és perquè així diguem-ne, triga més si voleu, a muntar-se, però després és més ràpid. I no ocupa més espai del que li atribuïm, perquè de vegades comencem a fer coses, no ens n'adonem i ocupem molt espai. I diem endavant. Veieu, ara tenim
totes les característiques d'aquesta distribució. Però abans de posar-la en marxa anem a paràmetres, que encara falten unes quantes coses. Molt bé, tenim el general, el nom que li hem donat, el tipus, la versió, això, porta retalls compartit, fem bidireccional, arrossegar i deixar anar és bidireccional, això ens permetrà doncs, moure fitxers del nostre ordinador a la màquina virtual. Molt bé, anem al sistema, traiem el disquet, la memòria base, és la que li hem atribuït, la deixem tal com està. El processador també n'hi ha dos, això ho deixem així, i l'acceleració és la predeterminada i deixem tal qual, d'això no ho toquem. La pantalla, a veure, la memòria de vídeo la deixem al màxim, si no ho està la posem al màxim, i això d'aquí ho deixem igual, La pantalla remota, no toquem res, i això tampoc, veieu? L'emmagatzematge, aquesta és important. A veure, això és el disc virtual, i aquest que diu 8 és el suport des del qual instal·larem Windows, és a dir, la imatge, aquesta, la que ens hem baixat, i això és la ubicació d'aquesta imatge. D'acord? Després tenim l'àudio, fem activa la sortida d'àudio, l'entrada d'àudio, vinga, tot activat. La xarxa, això ho deixem igual, tal qual està aquí, ports de sèrie també ho deixem igual. Aquí posem el mòdul USB 3.0, perquè avui les màquines són gairebé totes 3.0, pot funcionar en 2, però és més lent. Sí? Ho deixem igual, carpetes compartides, això ho deixem igual, interfície d'usuari, aquesta la paguem, d'acord, i veieu, i diem d'acord. Molt bé, ara sí que podem iniciar i serà una mica llarg. Veureu que s'apaga, que s'encén, després també cal crear un compte, ja ho anirem veient, però això ja és com si féssim una instal·lació nova, normal, que una altra cosa és clonar, però vaja, aquí és millor fer una instal·lació completament verge, nova, més aviat que clonar el nostre ordinador, que sempre hi ha més riscos i s'ha d'anar de saber. Així que deixem tranquil·lament. Bé, a veure, traiem aquí, no sé, veieu aquí, si ho faig més gran, a veure, bueno, això ja ho farem. La llengua només ens proposa la que hem triat abans, els horaris deixem el que hi ha, i el teclat, jo tinc el teclat AZERTY, el teclat francès, veieu, aquí hi ha tots els teclats i cadascú tria el que té. En el meu cas tinc aquest i aleshores el deixo, i després seguim, i aquí instal·lem, i ara és aquí que comença la instal·lació. Deixem que faci tranquil·lament i mentre anem a fer un cafè. Bé, aquí ens demana d'activar Windows. No sé que tingueu una clau, jo la veritat no és necessari, vull dir, podem funcionar completament igual, però l'única cosa és que, esclar, una llicència costa molts diners i ara no hi ha cap interès, així que li diem que no tenim clau. Aleshores aquí tenim el sistema, veieu? Doncs mira, jo triaré el Windows 10 professional, apa, i li dic seguim, endavant. Veieu, aquí també hi ha el contracte, és molt llarg, si no teniu un bon llibre per llegir, doncs mira, si voleu llegir això, però després ho heu d'acceptar, perquè si no, res. Doncs diguem, aleshores aquí ens demana quin tipus d'instal·lació volem fer, no? O aquesta que és instal·lar Windows i conservar els fitxers, les carpetes, els paràmetres i els aplicatius, no ens interessa perquè fem una instal·lació nova, vull dir que no tenim
Però aleshores fem aquesta, instal·lar únicament Windows, i veieu aquí el lector, el 32 gigas que abans hem escollit, us en recordeu? I li diem seguim. I ara doncs és quan s'instal·la, aquí també és un moment. Molt bé, doncs ja heu vist que ha trigat el seu temps, Vaja, qui tingui vaques segur que té tingut temps d'anar-les a munyir, i qui sigui a prop de la platja de fer un tom, en fi, hi ha temps per tot. Bé, doncs va, ara parlem de coses sèries. Et demana la regió, vinga, anem per feina, diem que sí. És lent al començament. Després, com us he dit, el meu teclat és el francès, aleshores el deixo. Jo no en vull cap altre, faig aquest, s'ho torna a pensar. Molt bé, seguim. Bé, això ja fem ràpid, és per la configuració que hem de passar per aquí. D'acord? A veure, aquí hem de fer un compte. Si no n'heu creat, en creeu un. Veieu aquí, posa crear un compte, el feu, i si no, doncs poseu el vostre. A veure... Aquí és Ganàpia Informàtica, l'adreça i endavant. Bé, ja tenim el sistema instal·lat, tot està llest, i ara farem una darrera cosa. Anem a provar ara, perquè si dic que anem on era? A baixades, em penso, oi? Sí, a baixades. Si dic que posem això, fixeu-vos bé, vinc aquí i em dirà que no. Per què? Doncs ara ho veurem. Perquè ens falta una darrera operació, que és aquí, a veure, tanquem aquí, així no despista, som aquí a Windows, aquí on diu dispositiu, hi ha això, insereix la imatge de CD de les Guest Edition. Veieu? Aquí ara no apareix res, no? Però si anem al dossier, a veure, veieu? Aquí diuen aquest PC. Veieu? És això, que hem d'instal·lar. Cliquem i és com instal·lar un aplicatiu, directament. Aleshores aquí hem de triar la que ens correspon, veieu? Hem triat aquesta, Windows Edition AMD 64, això són els 64 bits, els 32 és aquest i nosaltres volem aquest. Sí? Aleshores cliquem aquí sobre, veieu? I li diem que sí. I instal·lem normal, i això. Mentre es fa això, us explico que no m'he recordat abans per què he triat Windows 10 i no Windows 11. Doncs senzillament perquè el Windows 11 no és compatible amb tots els aparells, o diferent, no tots els aparells són compatibles amb el Windows 11. Per exemple, el meu, que ja té 4 anys, és que inclús els que en tenen 3, no sé a partir de quin moment. El que sí és que, per exemple, podria tenir Windows 7 i passar a Windows 10, això sí, però no tots els aparells que tenen Windows 10 poden passar a Windows 11, que és el meu cas. Aleshores, per curar d'espants, instal·lo Windows 10, que és compatible amb tots els PCs, i més amb la qüestió que ens ocupa, que si volem utilitzar un altre ordinador, més val no arriscar, perquè si l'altre ordinador no accepta el Windows 11, doncs mira. Aleshores aquí ens demana de reiniciar, doncs tanquem i reinicia i apa, una mica de temps. Molt bé, ara sí que ja
tot està llest i preparat. Anem al dossier on tenim la imatge del Windows 10 i veieu, fem així i ara doncs el temps, el temps que necessiti, penseu que són 5 gigas, doncs ara el que hem fet és traslladar, fer una còpia de la imatge en la màquina virtual i apareixerà. Pot passar com ara que no vagi bé a la primera, doncs paciència, veieu ara és qüestió de donar temps, donar-li temps i així funciona. Molt bé, veieu, tenim la còpia, la posem aquí. Bé, i ara ja passem a l'última fase, apaguem aquí. Bé, ara ja tenim el sistema instal·lat, tenim el disc de nou aquí per fer-lo servir. I a més, ara el que us proposo també és que instal·leu un programet que es diu aquest ISO 2 Disk. Això aneu en el mateix internet i des d'aquí l'instal·leu. Ja sabeu com es fa, ja us he ensenyat com s'instal·la tot plegat, doncs aquí també ho podeu fer. Sí? Molt bé, un cop tenim aquest aplicatiu, que per cert, jo m'estimo més treballar amb un aplicatiu així que és senzill d'utilització que utilitzar el sistema mateix, que té manera de fer còpia del disc dur, però vaja, per practicitat doncs m'estimo més utilitzar aquest programa. Aquest programa el podeu trobar, busqueu mateix a internet, a Google, i es diu així, espereu, on l'he deixat? Aquí, ISO 2 Disk. I ara aquest ISO 2 Disk, que el tinc instal·lat aquí, l'obro, li dic que sí, i veieu, aquí el tenim. Aleshores nosaltres, primer refresquem, però anem aquí, nosaltres, USB Flash Drive, no? I què passa? Fem aquí, no hi ha res. Doncs el que hem de fer és primer anar aquí a baix, veieu que hi ha aquests logotips, doncs aquí hi ha un llapis USB, cliquem a la dreta i apareixen totes les connexions que hi ha. El meu correspon a aquest, MS0100. I ja està. Ara refresquem i és aquest. Per comprovar que no ens equivoquem, doncs venim aquí i busquem el PC, veieu, aquest PC, i és aquest, Ganapia. A més es diu Ganapia, fixa't bé, aleshores és perfecte, Està bé que els discs durs tinguin un nom, perquè així és més fàcil d'identificar. Molt bé, doncs ja el tenim, tanquem, i ara, senyores i senyors, arriba l'hora de la veritat. Primer, esclar, hem de trobar la imatge. La imatge, mira, és aquesta, que la tenim al despatx, i ara obrim. Molt bé, tenim la imatge, tenim la destinació de la imatge, que és aquest, la partició, això no es toca per res, ja ho fa... mira, en aquest, atenció, perquè ara m'hi fixo que nosaltres no creem una instal·lació, sinó fem servir el Windows to go, instal·lem Windows a la clau. No fem una clau d'aquestes que se'n diuen flash, que s'inicien i serveixen per justament instal·lar el sistema en un ordinador, per exemple, no? Però, en canvi, si ho fem aquí, ho instal·la i és una clau persistent, és a dir, que podem treballar a sobre com si fos un ordinador. A diferència de l'altre mètode, aquí tot el que fem es queda guardat, com si féssim un ordinador, i ja està. Bé, aquest quedem igual, ja està, deixem MBR, ja està, i fem que comencem, a veure què passa.
A veure... Això sí, cal ser pacient, és el que et diuen. Així que li diem que sí i a veure què passa. Aleshores aquí, una altra vegada, cal tenir molta paciència. Veig que sembla ser que comença una mica ràpid, però molta paciència, i deixem que treballi, que faci sol. Bé, doncs aquí ens diu que hem acabat. Apretem i ja està, podem sortir. Molt bé, aquí no el formatem, perquè ja està formatat i està instal·lat, vull dir que anul·lem, sobretot, perquè si no, si formatem, esborrem tot el que hem fet, així que diem anul·lar i ja està. I ara arriba l'hora de la veritat. Ara anem a acabar la instal·lació, tenim el disc dur connectat, tenim el nostre ordinador i ara el que hem de fer és reiniciar-lo. Penseu una cosa, cada marca d'ordinador, cada marca de PC té el seu mètode, ja que cal apretar el botó ESC. Un cop s'apaga l'altre es fan el F8. A vosaltres a mirar, segons el model de PC que tingueu, doncs ara fem, a veure... Anem a dir-li de reiniciar. Bé, aquí som a la BIOS, que és... Jo en el meu ordinador li dic que vingui aquí, i ara és quan arriba l'hora de la veritat, veieu? Ara és una qüestió de temps, cal deixar temps perquè es configurarà, tot es posarà al seu lloc, és la primera vegada, i després ja funcionarà normalment. Penseu que hem fet una instal·lació, que fem una instal·lació, no és només un llapis per ajudar a instal·lar el Windows a un ordinador o fer-ho servir així en moments de pana, però no, aquí estem instal·lant el sistema sencer, de manera que podrem fer servir aquest disc com si fos un ordinador. I aquí tot comença a funcionar. Bé, doncs aquí ens proposa de nou la configuració. I ja està, ja el tenim tot. Com podeu veure, ja tenim tot el sistema instal·lat en el disc dur extern. Doncs vinga, a gaudir. Bé, i espero que el tema us hagi interessat. I ja ho sabeu, si teniu alguna cosa a dir, alguna idea de proposició, no ho dubteu. Escriviu-nos a l'adreça ganapia.informàtica@gmail.com. I és tot per avui. Vinga, doncs, fins una altra. Adeu.